Funciona? Sí. Doncs, hola, bona tarda. Vinga, aquesta ja és l'última i jo per tancar aquesta taula de determinants socials en salut parlaré de la immigració com eix de desigualtats socials en salut. Primer faré una mirada ràpida al que se sap així en general i després intentaré entrar en exemples a casa nostra. Començant pels bàsics, què entenem per persona immigrant? Una persona immigrant és aquella que ha viscut un procés de desplaçament del seu lloc de residència i s'entén que es tracta d'un procés significatiu tant pel que fa a la distància com pel que fa al temps que viurà en el nou lloc de residència. Pot haver-hi migracions internes i pot haver-hi migracions internacionals. Normalment el que s'ha observat és que, sobretot quan es tracta de migracions per motius laborals, és que hi ha un procés de selecció de la població que emigre, de tal forma que la població que marxa és població jove i, per tant, més sana. No? Per això, sovint el que s'observa en estudis sobre salut i immigració és que hi ha una primera etapa en la qual es parla de l'efecte de l'immigrant sa, en la qual la població immigrant té millors resultats en salut que la societat d'acollida o, com a mínim, millors resultats respecte al que cabria esperar per les seves condicions de vida i materials. No obstant, a mesura que passa el temps, aquest efecte positiu de l'immigrant sa es va reduint i fins i tot es va revertint. No? En revisions que s'han fet de la literatura sobre immigració i salut, es troba que la població immigrada té malalties més associades en més o mesura, com per exemple trastorns de salut mental o com es diu, problemes relacionats amb mala alimentació. Hi hauria el cas de les malalties transmissibles com per exemple tuberculosi o per exemple taxes més altes de sinistralitat laboral pel que fa sobretot en sectors com per exemple la construcció. El problema amb això és que si ho deixo en aquest enunciat estic obviant quin és el procés de construcció social de la malaltia. I en aquest procés és important tenir en compte un factor com és l'atenció sanitària i aquí és important remarcar un factor que ja ha començat la Montse, que és per exemple que a casa nostra la població immigrant en situació irregular ha quedat exclosa d'un sistema d'atenció sanitària gratuïta, a no ser que sigui un cas d'emergència o parts, però a més també cal entendre-ho des d'una perspectiva de determinants socials de la salut. Aquí hi hauria el quadre, l'he tunejat i a la part d'ètnia també li he afegit migració. I per posar un exemple respecte al que estava dient, i de vegades un tan polèmic, és el cas de la tuberculosi i la població immigrant, doncs d'entrada hem de tenir en compte el que he comentat, és població que és jove i és més sana. Per tant, són absurds alguns discursos que són tan xenòfobs i populistes en els quals es comenta que aquesta població està important a aquestes malalties quan d'entrada aquesta malaltia tampoc havia estat erradicada en el nostre país i quan són, per exemple, determinants intermitjos com les són condicions de vida o condicions més precàries d'habitatge les que fa que aquestes persones es tornin més vulnerables davant de la malaltia i quan a més ens trobem en una situació d'apartheid sanitari que a més fa que cada cop els sigui més difícil cuidar de la seva salut. En funció de tot això, per exemple, tenim el primer cas a Catalunya, que és el FAPAM, a Catalunya no, a les Illes Balears, el FAPAM, que és un immigrant que va morir de tuberculosi degut a tots aquests processos. No obstant, en tot això que us acabo de dir, hi hauria un però.
No? I és que estic tractant la població immigrant com un tot homogeni i estic obviant les diferències que hi pugui haver dins d'aquesta població immigrant. Així doncs, m'agradaria fer una primera caracterització així en general de com és la població immigrant actualment a Catalunya. Gener de 2013 s'estimava que un 16% de la població a Catalunya era d'origen immigrant. Es tractava de població majoritàriament jove i, a més, en aquesta població immigrant estaríem parlant de població que ve de molts orígens, d'orígens molt diversos i no tots són pobres. Uns exemples, de les 40 principals nacionalitats que han arribat a Catalunya, 10 són països de la Unió Europea. I algú podria dir, ja, però és que alguns són de renda pobra. Bé, doncs, d'aquestes 40 nacionalitats, 10 són països que formen part de l'OCDE, que també és coneguda com el Club dels Països Rics. D'acord, i a tot això, quin paper hi estan jugant els determinants de la salut? Doncs m'agradaria posar 3 exemples. Començaríem per les condicions de treball i d'ocupació. Podríem dir que Catalunya no és un paradís de la qualitat de l'ocupació, no de l'ocupació de qualitat. No obstant, hi ha un segment de població que de forma sistemàtica està accedint als llocs de feina més precaris. Estem parlant de joves, dones i població immigrant. No obstant, també hi ha diferències entre el tipus, sobretot en l'extensió de la precarietat a la qual estan sotmesa la població autòctona i la població immigrant. De tal forma que la població immigrant té uns nivells molt més elevats de precarietat laboral i que, i quan es tracta de població immigrant en situació irregular, ja estem parlant de nivells extrems de precarietat. Què inclouen aquests nivells extrems de precarietat? Doncs, per exemple, manca de poder, una falta total de protecció i beneficis socials o també una situació de vulnerabilitat augmentada. Què entenem per vulnerabilitat? Doncs, per exemple, situacions en les quals no pots denunciar situacions de risc o, per exemple, que et fan sentir fàcilment reemplaçable el teu lloc de feina. Veiem unes dades a Catalunya de la segona enquesta de condicions de treball. Com es distribueix la precarietat laboral en funció de si les persones tenen nacionalitat espanyola o no la tenen. De tal forma que observem que les persones estrangeres tenen en major mesura feines més temporals, amb nivells més alts de vulnerabilitat, estan cobrant sous més baixos, tenen una incapacitat més alta d'exercir els seus drets i uns nivells més elevats d'inseguretat laboral. D'acord, i això com es relaciona amb salut? Doncs per Catalunya no hi ha les dades que us volia ensenyar, així que us ho ensenyo de l'estat espanyol. Aquí hi hauria una primera figura en la qual només voldria repetir el missatge que la població immigrant és la que en major mesura està ocupada en feines més precàries, que serien el que està marcat en un requadre vermell, però és que a més no és només la població immigrant, sinó que és la població immigrant ocupada en tipus de feina que s'anomena de classe social manual. I ara sí, això com està relacionat amb salut? Doncs bé, en aquesta mostra, que a més és d'abans de l'esclat de la crisi, en aquesta mostra hi havia població que tenia problemes de salut mental, tenien mala salut mental. Doncs es va fer un càlcul de quina seria la proporció de la mala salut mental que estaria associada a la precarietat laboral. Us ho explico aquí perquè veureu la taula i potser us espantareu. La qüestió és que aquesta proporció de mala salut mental associada a precarietat no es distribueix de forma aleatòria, sinó que hi ha una sèrie de patrons. Per exemple, les dones tenen de forma sistemàtica uns percentatges més elevats de mala salut mental atribuïda a precarietat i dins de les dones són les dones d'origen immigrant ocupades en feines de classe social manual les que tenen els percentatges més elevats. Són un percentatge al voltant del 40%,
quan, per exemple, els homes, ups, els homes espanyols, no manuals i joves tindrien un 8%. Veig que no em queda gaire temps, així que me'n vaig directament al tercer exemple, seria el cas de l'habitatge. En el cas de l'habitatge, la població immigrant té pitjor accés a l'habitatge, justament. No us estic descobrint res de nou. Tindríem una població que té més problemes de discriminació en l'accés al mercat de treball. Per tant, arriben a viure en habitatges que són d'entrada més antics, més degradats, menys equipats, hi ha problemes d'amuntegament i també s'observen situacions de segregació urbana que ens ho ha ensenyat una mica l'Albert. A tot això, tampoc aquests majors riscos de viure en condicions d'habitatge més precàries tampoc no s'estan distribuint de forma aleatòria, sinó que alguna població immigrant està vivint en millors situacions. Per exemple, en aquesta figura seria la població que prové de països de la Unió Europea. I si volem mirar com això relaciona en salut, en això tampoc no hi ha dades, però us voldria mostrar resultats d'un estudi que s'ha fet a Barcelona sobre població vulnerable, salut i habitatge. Aquesta és només una taula per demostrar que de la població que hi havia en aquesta mostra, la gran majoria era població d'origen estranger. Però si mirem quines condicions d'habitabilitat tenia aquesta població, observem que, per exemple, una mica més de la meitat havia patit algun tipus de plaga en els darrers 12 mesos, o que això, gairebé la meitat d'aquesta població tenien algun problema per mantenir una temperatura òptima a la casa. Estaríem parlant de pobresa energètica, per exemple. I si parlem de com és l'entorn, doncs també emergeixen alguns problemes en aquesta mostra, com per exemple el soroll a l'entorn que no permet dormir, o per exemple la percepció que el barri és perillós. I aquí és on mirem els resultats en salut. En aquest estudi, jo vaig prendre 4 indicadors en salut: salut percebuda, salut mental, depressió o dormir 6 hores o menys al dia. I el que observem és que en comparació amb el conjunt de Barcelona, i el conjunt de Barcelona seria el de més a l'esquerra, el del costat serien les classes més desafavorides dins de Barcelona, és igual, en comparació amb qualsevol d'aquests dos, la població vulnerable de la mostra està mostrant de forma sistemàtica pitjors resultats en salut. I de tal forma que també observem desigualtats de gènere. Les dones tenen pitjors resultats que els homes. I ja per acabar, en aquest resum que us he fet, volia mostrar com un parell d'esforç. Per una banda, sobre la població immigrant, s'observen les majors desigualtats en salut, però, de nou, no val la pena no tenir al cap una imatge de població homogènia, sinó que són alguns segments de la població immigrant que tenen encara pitjors resultats en salut, i per això val la pena fer anàlisis que incloguin sexe, gènere, disculpeu, i classe social i edat quan és possible, no? I a tot això també, alguns dels resultats que us hem mostrat són anteriors a l'esclat de la crisi, i per això voldria molt clar que és cert que el sistema sanitari juga un rol, i un rol important, però també hi havia desigualtats socials en salut abans que hi haguessin reformes en el sistema d'atenció sanitària. Per això és important recordar la qüestió de la salut en totes les polítiques. Ja volia acabar fent un últim comentari que se'n va una mica del tema, potser manera de postdata, però és que l'any 2012 el saldo migratori a Catalunya ha sigut negatiu, de tal forma que hi ha hagut més emigracions que immigracions. Algunes d'aquestes emigracions han correspost a població que ha retornat, però una altra part d'aquesta emigració correspon a població, majoritàriament jove, que, veient la manca d'expectatives al nostre país, ha decidit agafar els trastos i marxar fora. Aleshores, considero que aquesta situació és interessant, o val la pena remarcar-la, com a mínim per dos motius. Una,
perquè està oferint una finestra d'oportunitat per reforçar la solidaritat i l'empatia, però d'altra banda també perquè cal recordar que al gener d'enguany hi ha hagut també una altra reforma en el sistema d'atenció sanitària, segons la qual la població que està a l'atur, que ha esgotat el subsidi d'atur i que porta més de 3 mesos fora del país, passa a ser considerada no nacional i per tant queda exclosa del sistema d'atenció sanitari. I per això pensava que valia la pena, com a mínim, remarcar-ho aquí al final de la presentació. Moltes gràcies.